avui tenim a l'agenda dels Jocs de Gironella, l'associació de jocs de taula. No som ben bé associació, som uns amics. Sou uns amics? Sí, som 6 amics. Benvinguts. Sí. Bueno, de tant en tant. Depèn del joc que juguem. Això és col·laboratiu o competitiu, no? Exacte. Molt bé, doncs ara, abans m'estàveu explicant que no és la primera vegada que veniu, o sigui, ja sou veteranos del Caldejugar. És el tercer o quart any que venim, sí. El seu quart, tela. I l'any passat vau venir a l'Arc Nova, que és un joc que vosaltres domineu i tal. Sí. Per la gent que no coneix l'Arc Nova, com li podríem explicar de què va? Bueno, has de fer un zoo des de zero. O sigui, has de construir els teus recintes per ficar els teus animals que necessiten alguns aigües, altres muntanya, i un cop estàs construint el teu recinte hi pots ficar-hi animals. Llavors, el joc va més enllà, també potencia molt el cuidar de les espècies perquè puntuen com millor els cuides, inclús si animals teus els introdueixes a la naturalesa, doncs et fa puntuar més i va d'això, és un joc de fer un zoo, en definitiva. Molt bé. L'únic que no és un joc fàcil. És a dir, un joc de 2 hores, de 2 a 3 hores la partideta. O sigui, quan ja saps com funciona, són un parell d'horetes? Un parell d'horetes. Sí, no és un joc molt complex d'entendre, però sí que hi ha molta estratègia per allà. Llavors, clar, pots haver de canviar a mig joc la teva estratègia per una altra, depèn del que facin els altres també. Clar. Està molt bé. I llavors cada partida és una oportunitat per anar-la millorant, no? Sí. O sigui, deu ser d'aquells jocs que quan acabes la primera dius ara vull fer la segona. I te'n vas a dormir pensant, m'he equivocat aquí, m'he equivocat allà, he de canviar això, he d'anar per aquí. Sí, és un joc de mecànica de cartes, llavors depèn de les cartes que hi ha en joc, doncs canvia d'una partida a l'altra. No es fa repetitiu. No es fa repetitiu, que això està molt bé, perquè si no, llavors, clar, et trobaries amb aquells jocs que una mica vas evolucionant perquè sempre són les mateixes condicions, no? No tens una estratègia definida, allò que dèiem que va canviant. Cada partida pots jugar completament diferent i guanyar o perdre, però evidentment has provat una cosa que no hauries provat. Clar. I la gràcia està això, no? Que no dius, ostres, un altre cop això, no, avui provaré això. Avui vaig per aquesta via a veure quin resultat em dona, no? Això està molt guai. I vosaltres, quin altre tipus de jocs us agrada fer quan us trobeu i això, què us agrada? Bueno, tenim molts, al final tenim més de 100 jocs entre els que som allà al grup. Hem jugat al Zolking, hem jugat al Terraforming Mars. El Braç és el que estem jugant últimament. Ens agraden aquests jocs una mica complexos. Que tinguin un puntet més, una mica més d'estratègia, diguéssim. I avui, visto lo visto, el que n'hi ha per aquí, per al Caldejugar, què us ha cridat més l'atenció? La gent, hi ha molta gent. Molta gent. És increïble. És a dir, cada vegada hi ha més gent. A totes aquestes trobades i això, cada vegada hi ha molta més gent i més molta més gent aficionada. La gent i els diferents puestos, que tot arreu hi ha coses, també, no? Al final. Heu anat a la fàbrica? Heu vist la part així del rol? Encara no. Doncs podeu anar. Ara anirem a veure. Sí, perquè val la pena. O sigui que moltíssimes gràcies per haver-vos apuntat aquí a aquesta atracament amb A Armada. vosaltres per convidar-nos. No, convidar-nos tot el contrari, tot el que siguin Nosaltres a jocs. Gironella també fem una trobada de jocs de taula, que és al maig, i també ens va bé veure com organitzen altres llocs les trobades per també anar copiant cosetes i anar-la fent cada cop millor. I els d'aquí també pugen a veure'ns, que també és maco. Exacte. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i ens veiem al maig a Gironella. Molt bé. Moltes gràcies, esteu tots convidats. Vinga, doncs Gràcies. merci. Adéu.